si amb un malalt només el consideres com una peça que has d'operar, canviar una peça d'una màquina o d'un cotxe, això no té cap sentit humanament. I per tant, has de fer amic del teu malalt, t'has de comprendre. I jo als 13 anys vaig agafar el bisturí, els pinces, i vaig treure cataracte. Vaig posar l'ull i diu, el meu pare diu, quina llàstima de tenir-ho que treure perquè la teva operació de cataracte ha quedat perfecta. Això va ser el meu començament. El malalt l'has de rebre amb carinyo, has d'estudiar com és, si li costa una mica entendre les coses, has de perdre temps que no es perd perquè ho entengui, perquè es doni compte que li faràs això pel seu bé i que no li farà cap mal, que si has de fer una operació no serà cap cosa que li molesti ni que se n'enteri i que després es recuperarà de seguida i que serà millor. Després hi ha gent que el mira amb ganes d'ajudar-lo, hi ha gent que el mira amb pena, hi ha gent que el mira, mira aquest, que es foti. Jo crec que no, hem d'ajudar. I hem de lograr que els que només pensen en altres coses pensin que ells els hi pot passar, que ho necessitin, i llavors els hi quedaria que els hi fessin com nosaltres ho fem. Aquí a la nostra clínica hi tenim les sales d'operacions obertes a tots els metges que vulguin veure com fem la cirurgia. És a dir, fem la cirurgia a cielo abierto, són unes cúpules de plàstic que deixen veure els que estan a fora de la sala d'operacions sense contaminar-ho, com si fossin a dintre, a un metre de distància de l'ull del que mira a l'ull que estàs operant. Un metge que curava els malalts a París i que el rei d'aquella època, el segle XV, estava malalt i li va demanar, espero que em tractis millor que els teus pobres. I li va contestar, Sir, ça c'est impossible, esto es impossible. I per què? Perquè a todos los trato como a reyes. La persona que ho necessita és més. La persona que estigués més contenta. Fer contentes a la gent m'agrada. M'agrada molt fer contenta la gent, com a vosaltres ara.